L'Associació de Bombers Voluntaris de Catalunya ha denunciat al Tribunal Superior de Justícia la convocatòria de la Generalitat per 200 places d'aquest cos. Aquestes places servirien per cobrir els efectius que podrien ser expulsats si es neguen a complir un requisit ara obligatori, que és registrar en una app si estan disponibles un mínim de gairebé 900 hores l'any. L'associació assegura que el concurs de la Generalitat no especifica aquest requisit i també denuncien que el govern els va expulsar del Consell de Bombers Voluntaris, l'organisme que plega representants de l'administració i bombers, que en aquest cas sí estan d'acord amb els canvis que ha fet el govern. No estem parlant de que tothom s'hagi posat localitzable els 7 dies de la setmana, ni molt menys, però el que sí que es exigeix en aquest aspecte és que hi hagi un vincul i un compromís. El que no hi ha dret és que persones que porten 15, 20, 25, 30 anys donant esforç, dedicació i sacrifici, se'ls expulsi sense raó d'aquesta manera del cos de bombers. Gent que s'ha guanyat molt a pols. Això és propi de sistemes autoritaris i totalitaris.